ojos, encès de ràbia com un gos, mentre els moments són allunyats, és l'agonia dels mortals, destruir ànimes del món, deixant les armes en el camp, com creus mal feta sense no. I així no quedarà un record, només dues llances i un vent tronc. No hi ha qui el pari, no, no. No hi ha qui el pari, és l'amor. Els antics ho deien, que no hi ha cap lloc segur, només a Can Penes, on no hi viu res més que tu. Les teves mirades m'enfonsen dins d'un llac on no hi ha rialles ni somriures que robar. I què faré si tu no pots riure? Sempre queixant-te mai no seràs res. I què faré si tu no pots riure? Sempre queixant-te mai no seràs res. Ja no t'ho pregunto, perquè fas aquesta cara.
sempre en el camí. Quina batalla, quina lluita, quin valor. Quantes medalles en el pit del guanyador. Només 30.000 morts en el camp de l'honor, que ja no tornaran a veure sortir el sol. Les creus vermelles seran tutja l'últim cos. Ara és la feina de les mosques i la por. Borrar tots els records. Records d'uns homes que pensaven ser els millors, que a la batalla es lliurarien de l'amor, com d'altres somiadors que en el camp de l'honor